punt especial de la ciutat que sovint passen problemes d'ordre públic. És ben bé la plaça molt cèntrica, la plaça de l'Hospital, de l'Hospital Sant Jaume, no? la plaça Mercat. No? Doncs sovint, inclús parlant amb els encarregats de la plaça Mercat, però també de baix de l'establiment que hi ha comercial, doncs et diuen que sovint hi ha robatoris de gent que es reuneixen en aquesta plaça i que hi ha problemes d'ordre públic doncs, importants. S'haurien d'intentar també posar-hi fi. En tenim coneixement? Tenim coneixement de que allà i en altres llocs de la ciutat, sortosament no molts, però sí que n'hi ha, que se reuneixen, generalment són joves, que fan gresca i que a vegades criden i molesten. En aquest punt concret, alguna vegada també entren en algun establiment, especialment a baix del supermercat, i molesten. És cert això? Bueno, sí que és cert que cada vegada que els veïns se'ls molesta o fins i tot i especialment el guarda de seguretat o els guardes de seguretat que hi ha en el supermercat truquen a la policia municipal, cada vegada que els truquen hi van, és cert això, també és cert que hi ha punts en els quals tenim coneixement que hi ha més conflicte que altres, llavors el que fem és que a la policia hi passa més sovint, encara que no els truquin, i passen bàsicament per dissuadir una mica o per controlar o per tranquil·litzar una mica la zona. En aquesta zona concreta sí que està previst, una de les actuacions que estan previstes és augmentar la il·luminació d'aquesta zona, la qual cosa ens sembla que potser la sensació com a mínim d'inseguretat segurament desapareixerà.